vi en tus redes sociales que has hecho un posado así como crucificado y tal. Me gustaría que me dijeras qué estabais reivindicando para que la gente lo sepa que esté viendo el programa. Cuéntales de qué iba. Claro, bueno, ese posat és una persona diagnosticada de malaltia mental amb sofriment psíquic i gens o molt poca atenció psicosocial. És una persona que està crucificada i la creu simbolitza una creu verda de farmàcia. Perquè, com està en l'estat espanyol i almenys en tot Occident, no n'hi ha una intervenció real psicosocial perquè la gent entenga un teixit d'amics reals i no fariseus que puguen escoltar-te i parlar-te amb carinyo. Un teixit social real de suport mutu. No n'hi ha. Llavors, en 5 minuts que el tracta el senyor metge psiquiatre o la senyora psiquiatra, en té igual, 5 minuts, una volta a l'any o 2 voltes a l'any, 5 minuts cada consulta, què podem fer? Empastillar-te. I tu engreixar, tu alienar-te, enajenar-te, tu anar zombi per la vida, anar cansat, anar sense ganes de res, sense esma i vegetar. Llavors, és un tipus de crucifixió de la qual no se ressuscita els 3 dies. La qual, si no espaviles o fiques el que hi ha que ficar damunt la taula, pots estar així tota la vida. Llavors, és una crucifixió també, perquè a ningú li interessa acabar en este derroche de química, de medicació farmacèutica, que és la gallina de los huevos de oro, perquè no cura, simplement ataca els símptomes i t'anul·la. I quant més, millor. Llavors, no interessa... Primer, que cada volta n'hi ha més gent, perquè sobretot la joventut que ve darrere que no sap estar quieta, no sap estar en pau, tranquil·les, ni 5 minuts aguanten sentats. Necessiten tocar el mòbil, tocar la tablet, tocar el que siga. Aquesta joventut, quan creixca, els problemes mentals van a ser brutals. I la saturació de la sanitat pública a nivell de salut mental va ser brutal. Si ja ens tracten 5 minuts cada any, o 10 minuts cada any, en el futur no n'hi haurà prou psiquiatres. No n'hi haurà prou psiquiatres per a tota la població, o n'hi haurà però no es podran pagar. Però la farmàcia continuarà fent negoci. Que a menys psiquiatres, a menys intervenció psicosocial, més medicació. M'explique? Sí. Això és el que n'hi ha. No interessa perquè estem parlant de milions i milions de dòlars i d'euros. De fet, jo diria que maneja més pasta que la indústria armamentística. ¿Qué te gustaría que supiera la gente que está viendo esta entrevista de lo que es tener una enfermedad mental y sentirse crucificado por la sociedad? ¿Qué te gustaría decirles? M'agradaria dir una cosa que pot entendre tot el món i que s'ha dit tota la vida. El que no vulguis per tu, no ho vulguis per la resta. És a dir, així el que fa falta és un exercici brutal de posar-se en la pell de l'altre. Ni som monstres, ni som psicòpates, ni som assassins, ni som corruptes, ni som canalles, ni som degenerats, ni som endimoniats, ni som bruixots. És fotut tindre una malaltia mental. Primera, perquè la gent ignora totalment què és. Segona, perquè el pilla molt jove. Si tindre una malaltia de jove és fotut, si és mental és el doble fotut. I si damunt és crònica, és una pèrdua de llibertat per tota la vida. O t'adaptes o mors.
Jo només voldria dir això. Menos ego y más empatía. Y luego que también, ¿qué mensaje le darías a alguien que está pasando por lo mismo que tú y que está viendo esto y que se siente incomprendido? ¿Qué mensaje le darías? Pues jo li diria que tinc esperança no ja en canviar el món, el seu entorn més pròxim, sinó en canviar-se a si mateix. Canviar-se a si mateix, és a dir, si vols canviar el món, canvia't a tu mateix. És la millor recepta que jo me l'he aplicat. Algunes coses les he aconseguit, altres estic en procés, però realment pense que per exemple, un pot estar perdre els estreps en sa mare o en son pare quan li parlen perquè no es duer, ¿vale? Perquè el que siga li toca alguna part de dins que li fa posar-se irascible. Igual després en la resta del personal és una bellíssima persona, però pues en aquest moment no pretendre canviar a ton pare o a ta mare, sinó dir, bé, no fa mal qui vol, sinó qui pot. És a dir, la conseqüència, la reacció de com m'afecten les coses depèn només de mi. I jo a mi m'estime, per tant, vaig a transformar això perquè mon pare o ma mare o el jefe de l'empresa o qui siga, quan em parla, me provoca això. Però si això no és el que m'està dient el jefe, o no és el que m'està dient mon pare o ma mare, o el director del banc. És a dir, soc jo, que connecta en alguna part fosca de mi i provoca tota aquesta reacció. Aquesta reacció depèn només de mi i jo soc capaç de manipular-la per a transformar-la en algo que no me faça mal. Perquè al final tots volem el mateix i no volem patir. És el que siga masoca. Es muy profundo lo que dices y está muy bien que seas consciente de eso. Eso es un gran paso. O sea, que te felicito por esa introspección. No mucha gente la tiene, o sea, que yo creo que eso te honra. Y si sigues así, irás conquistando esa oscuridad que todos tenemos dentro, ¿no? ¿Cómo empezó tu interés por la música? ¿Empezaste a escribir al mismo tiempo que la música? ¿Cómo fue eso? Sí, bueno, jo... A veure, l'interès per la música comença de molt xicotet, en 6 o 7 anys, perquè m'apunté al cor i a l'orquestra de l'escola. En lloc d'estar pegant i patades a un baló, les 3 hores que durava l'esplai per a dinar i això, jo m'apunté al cor i a l'orquestra i a flauta i allí m'ho passé de conya i allí, sense saber gaire teoria de solfeig, teoria musical, jo vivencié la música d'una manera molt sana, equiparable, no arriba ni a la sola d'Espardanya, però equiparable a quan els gitanos des de menuts s'ensenyen el flamenc o els africans des de menuts s'ensenyen el ritme. Una cosa natural, vivenciada i que no necessites tanta teoria ni tanta matemàtica, no? Es tracta de viure-la, viure la música. I després, en 13 anys, decidís que tinc alguna que dir. Tinc alguna que dir perquè jo me trobo en plena ebullició i me trobo molt marejat i al mateix temps molt vital i comencé a agarrar una guitarra trencada de mon pare, li canvié les cordes, les fiqué metàl·liques, comencé a pegar guitarraes per ahí, al principi molt punkis i a lo Nirvana i a escriure també poesia. Bueno, poesia, això no es podia dir que fora poesia, però a escriure un poquet, però sempre, sempre, sempre d'amagat, perquè una, que jo no confiava, jo no confiava en mi ni tenia l'autoestima suficient per dir, ja que faig això. I l'altra perquè en ma casa l'art ha estat, però sempre com
com els accidents de trànsit, que són cosa d'altres. No, en una casa on el sou entra a través d'un treball convencional, no es considera que l'arte què és? L'arte és morir-te de frío i d'hambre. No es considera que una persona, seguint els seus somnis, puga obtindre la base material i energètica suficient per viure. Llavors em va costar molts anys dir, bo, doncs anem allà a treballar, perquè això és un treball, però sense perdre la part de el que diuen els anglès to play. És a dir, si no el divertixes, no és un joc. Això és així. I la música està per divertir-se. La literatura també. Si no, al final es queda en algo massa rígid, massa tan convencional com qui firma hipoteques. ¿Y cómo fue esa transición de crear a escondidas hasta que a lo mejor te presentaste a algún concurso, tienen algún premio? ¿Cómo saliste del anonimato, digamos? Del anonimato, pues mira, jo em trobo un bon dia un muntó de cançons, un muntó de poemes, i ara què faig en això? O li bote foc o faig alguna cosa. També podia haver-li botat foc. Però vaig contactar un gran amic, Pau Schaffer, i vaig dir, tu em produiries això? Sí, home. I gràcies a ell vaig treure 3 discos i a marxeta. I després els poemes, Josep Fuster, un mestre valencià i anarquista de Ràdio Clara, em va corregir els primers, em va dir, pues mira, estos estan bé. I vaig enviar un recull de poemes a Lleida i van ser guardonats. Llavors això em va retroalimentar per seguir fent-ho. Qué bonito. Jo soy molt agraït. Me'n recordo de noms i cognoms de tots els que m'han ajudat. Oh, qué bonito. ¿Cómo se siente cuando ves que a otra gente le gusta lo que escribes? Bueno, jo desconfio de qui em fa la pilota. Parlant clar, desconfio molt. No m'agrada. Preferís que no m'adulen. I segona, no note que li agrada molt a la gent. Soc un artista menor, soc un artista menor. Jo, primera, que necessita dels altres per a treure endavant el producte cultural. I segona, que no tinc repercussió apenes. Jo soc un poquet poeta i músic maldito. No, què anava a fer-li? Yo te entiendo, yo también estoy ahí, ¿eh? Pero siempre hay alguien, aunque sea poca gente, que sí que notas que conecta con lo que haces. Y para mí, cuando sí que siento esa conexión, pues sí que me merece la pena. Aunque la mayoría pues no conecte con lo que hago, ¿no? No sé si a ti te pasa lo mismo. Sí, bueno, també 64.000 mosques preferiran sempre la merda a la mel. Però això no vol dir que hagis de... que les majories no sempre tenen la raó.